vaig mirar el documental de Netflix sobre Steve Jobs. Haig de reconèixer que no he llegit i no llegiré la biografia de Walter Isaacson. 750 pàgines. Tu que ets tan de Mac, em diuen. No, no el llegiré. Ara bé, un documental d'una hora és una altra cosa. En el documental em va cridar l'atenció un detall de l'episodi tan conegut d'altra banda en què John Sculley, a qui Jobs havia fitxat provinent de la Pepsi perquè fos el CEO d'Apple, aconseguir convèncer la junta d'accionistes que calia fer fora Jobs. Li atribuïa els mals resultats de la companyia. El que va passar després ho sap tothom. Mentre les xifres d'Apple seguien baixant, Steve Jobs entrà en l'animació digital provocant l'eclosió de Pixar i construir uns fantàstics ordinadors Next, que sigui dit d'altra banda, no van tenir bones vendes. Quan Apple va recuperar Jobs, en canvi, es va produir el gran creixement de la marca. El primer producte d'aquella nova etapa va ser l'iMac, que, a banda d'incorporar els avenços d'adaptació a internet, d'aquí la inicial, va tenir la grandíssima singularitat de ser de plàstic transparent i de colors variats. No és sorprenent que l'èxit estrepitós de la companyia tecnològica vingui per una carcassa de plàstic? Algú dirà amb raó que el que hi havia darrere de la carcassa era una estratègia. És clar que sí. El que Steve Jobs buscava és que es convertís en un objecte estimat, que pogués entrar a la sala d'estar i a l'habitació dels nens. Venen ganes de llepar-los, de tan bonics com som, deia de forma molt expressiva. L'important no era aquest detall del producte, sinó la marca. Posicionar-se Apple no com a fabricants de tecnologia, sinó com qui ofereix als usuaris d'aquesta tecnologia experiències plaents. La carcassa cridanera era només una acció contundent per aconseguir-ho. Segurament la decisió més efectiva de la història d'Apple per convertir-se en el que Roberts anomena una love mark i el meu amic Marcelo Guío un éxito gran. John Sculley, el de les begudes ensucrades, no era un visionari. Era un home d'empresa, un gran gestor. Steve Jobs, en canvi, un geni perfeccionista enamorat de les seves creacions, tot i que caldria parlar molt al voltant de la propietat intel·lectual. Per què amb Sculley Apple va ser tan grisa com els antics Macs? I, en canvi, amb Jobs tan brillant com els iMacs? En la resposta a aquesta pregunta hi ha molt en joc. Cal un pla de negoci? Sí. Cal un estudi de mercat? Sí. Cal calcular el retorn de les inversions? Sí. I et deixes també bla, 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 sí, sí, també cal bla, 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 bla. Però, sense una estratègia molt simple al voltant de la marca i un equip que hi frapi, no hi pot haver resultats guanyadors. D'altra banda, si ens proposem una meta simple, serà molt més fàcil identificar-la, compartir-la, avaluar-la. Menys és més. Aquí rau l'èxit de Jobs i del seu Think Different. Parlem ara de les escoles. No podríem tenir també una estratègia simple que ens diferenciés dels altres centres i ens fes tenir els èxits dels iMacs? L'experiència ens diu que no és fàcil. Les respostes de moltes escoles a la pregunta què us fa diferents, què teniu que els altres no tenen, o bé són titubejants, o bé molt convençudes d'una característica que realment no els diferencia. Entre els primers, hi ha qui s'excusa dient que el que fem tots als centres és molt semblant, educar. Sí, sí que ho és. I no és molt semblant també el que fan els ordinadors? En cada sector, la diferència en el que es fa és mínima. Cotxes, gimnasos, sabateries, dentistes, podrien també excusar-se. Efectivament, som escoles i eduquem. No ens val, doncs, parlar només de què fem. Els segons, els que diuen el mateix que els altres, pensen que s'han posicionat i no és cert, perquè s'han limitat a dir com són, important, és clar, sense situar-ho, però, en el mapa competitiu. Aquest tret que han destacat els diferencia realment dels competidors? És rellevant per als públics? El posicionament de la marca és una de les decisions més estratègiques que pot tenir una escola. En el plantejament de moltes escoles hi observo dos errors habituals. Primer, vendre com a propi un tret compartit per moltíssims altres centres, per exemple, la innovació educativa o la personalització. Segon, no saber convertir aquest tret rellevant en un missatge plàstic que resulti atractiu per als receptors. Després abordarem el primer punt. Per entendre el segon, n'hi ha prou de pensar què hauria passat si en lloc de posar-hi carcasses de colors, Steve Jobs s'hagués limitat a prometre que oferia un producte que faria sentir experiències diferents als usuaris. Si no ho toquem amb els dits, no ens valen les promeses. Què podem fer, doncs? Evidentment, no acudirem a frases grandiloquents com ara «cerquem l'excel·lència acadèmica i el creixement de cada alumne en un clima d'optimisme i confiança». Són absolutament buides. Si no ho fem millor que els altres i no ho podem demostrar, ens les podem estalviar. L'avantatge competitiu no es declara, es demostra. Ha d'entrar pels ulls. Quina podria ser, doncs, la nostra carcassa de plàstic? És veritat que ens ajudarà a posicionar-nos, personalitzar la marca. És a dir,
Fer que reconeguin l'escola com seria si fos una persona. Dotar-la d'uns atributs que corresponen a la nostra cultura corporativa. Senzills, amables i ferms, o bé, excel·lents, sofisticats i exclusius, per exemple. Això s'aconsegueix amb la coherència amb el caràcter del centre de tots els missatges, de la identitat visual, del to de veu, etc. Però la personalització, parlo de la marca, no parlo d'educació, no ho és tot. Cal que portem valor. En el centre de la nostra estratègia hi ha d'haver el compromís amb l'alumnat i les famílies. I alhora ens cal que ens vegin diferents si volem esdevenir reconeixibles i inqüestionables. Es tracta d'arribar al punt en què la gent digui «aquesta és l'escola que...» i darrere d'aquest «que» hi hagi un tret positiu, clar i diferent. Si allò que fem és el mateix i no ens distingirà, només podrà fer-ho el com o el per què. Deia que tots parlem d'atenció personalitzada. Ara sí parlo d'alumnes i famílies. És lògic, ho fan també les empreses tecnològiques, les perfumeries, les botigues d'ulleres i, si molt convingués, ho farà també Ryanair. Tots diem que personalitzem, però cal explicar com ho fem. Fent que els alumnes triïn grups d'aula i professors, amb consignes motivacionals adreçades al professorat, mitjançant enquestes de satisfacció, assignant una partida de temps al professorat per converses individuals, formant el professorat en coaching, amb grups superreduïts... No és el mateix. Ens convé dir com ho fem i destacar-ho d'una forma excel·lent perquè, seguint aquest mateix exemple, si ens creiem que aquesta és la idea central de la nostra estratègia, hi posarem tota la carn a la graella. Però és que encara no hem arribat al fons del problema. El com és només instrumental. Ens donarà un avantatge competitiu fins que ens copiïn, que serà bona senyal que ens copiïn. No hi haurà prou, doncs, amb la manera com fem les coses. Cal que siguem capaços de comunicar primerament per què ho fem. Un per què excel·lent i singular que sigui valuós per a les famílies. El problema és que molt sovint les escoles parlen sense empatia des del propi punt de vista i no des dels receptors del seu missatge. Se centren en el servei que ofereixen i no en la satisfacció de les necessitats d'aquells. Simon Sinek, descrivint el seu cercle d'or al llibre La clau és el per què, comenta que a tots ens resulta difícil expressar el per què. Acostumem a parlar només de què fem i com ho fem. En canvi, si poséssim per davant de tot el per què, tal com, segons Sinek feia Jobs, no només transmetríem missatges que arribarien més fàcilment a la gent, sinó que també seríem capaços de modificar el com quan ens canviessin les circumstàncies. Una proposta valuosa i ferma sobre els motius de la personalització unida a una acció molt singular que ho palés és invencible. I qui ens donarà aquesta gran idea? L'estratègia simple, audaç i trencadora no us la pot trobar un assessor. Ni tota la literatura sobre posicionament no us duria mai a la vostra carcassa de plàstic transparent. Us correspon a vosaltres trobar-la. Aquest podcast us servirà per posar ordre a les vostres idees, però no espereu una tècnica secreta per arribar-hi. I menys encara, un procés analític infal·lible. Altrament acabaríeu fabricant ordinadors grisos tota la vostra vida. Acabarà sorgint de la vostra creativitat, del coneixement ampli que teniu sobre la vostra escola, les vostres famílies i el vostre context competitiu. Amb una visió holística global, necessitareu emprar el pensament lateral, la intuïció. La intuïció no és un caprici de la genialitat. És un procediment de pensament que es basa en el coneixement previ. Jo sóc de lletres i, per tant, no podria tenir cap intuïció en un laboratori de química. Barrejar els líquids grocs i blaus pressuposant que passarà alguna cosa interessant no seria una intuïció, seria una bogeria. En canvi, sí que puc tenir una intuïció sobre si un logotip d'un estil determinat s'escau o no a una escola. I ho sé, encara que no sàpiga explicar-ho. Compte, que l'estratègia hagi de ser simple no significa que no doni molta feina. Per arribar a la solució simple, cal molt esforç creatiu. Fer-se moltes preguntes, contrastar-les amb els altres, descartar moltes idees després d'experimentar-les amb un prototip, aprendre dels errors i tornar a emprendre. Per això, persones com Steve Jobs, n'hi ha poques.